La situació crítica dels Guiamets va alarmar la hidrogràfica, que és d'on depèn aquest embassament, ja que es troba en conca ebrenca. El projecte presentat per la Generalitat els semblava un bon plantejament, però ni per 2027 arribava temps per salvar el sector. Nosaltres no podíem esperar tant de temps, perquè des d'aquí fins al 2027 què és el que fas? Perquè al final dius que no quedarà ningú. Per tant, en una reunió el mes de març d'aquest 2024, la Confederació i els Regants van pactar fer una canalització per portar la captació que Guiamets té assignada amb aigua de l'Ebre fins als canals de rec del pantà. Una alternativa que no tardaria tant, podria estar en marxa l'any 2025. Es tracta d'una canonada de només 8 quilòmetres, una obra que voldrien haver tirat endavant per la via d'emergència, de manera que haurien pogut regar aquest mateix estiu, tot justificant, diuen des de la comunitat de regants, la més que segura mortalitat de les plantacions. El Ministeri de Transició Ecològica, però, no els ho va acceptar. Ens van contestar de que no podia ser declarada obra d'emergència perquè era obra per a rec agrícola i no era obra per a ús de boca. El fet diferencial que tenim nosaltres, que està tot fet, tot el que és la infraestructura de rec, és només portar construir aquests 8 quilòmetres de tuberia en la captació del riu Ebre. Tenim la solució aquí mateix, vull dir, a dos passes, que a altres llocs potser la solució no la tenen. Tan bon punt tinguin encaminat el projecte, celebraran una reunió amb els comuners per explicar-los tot el que està sobre la taula, tant del projecte com dels tempos que tracten.